El cine pot arribar molt més, no?, si surt per la tele i difondre's amb molta més facilitat i és molt més assequible a tothom. Jo que penso que la cultura ha de ser això, no?, per tothom. O sigui que des d'aleshores fins ara he portat al cap sempre poder fer el retaule en cinema. Ha sigut en televisió, però no importa, el mitjà no importa, és el mateix, el sistema és el mateix. Sí, bueno, aquesta nosaltres l'hem passada ja amb gran pantalla, a Mallorca, i és espectacular, la veritat és que és una pena que aquesta pel·lícula es passi només per les televisions, perquè és superespectacular. Pensa que, ja et dic, hi ha uns decorats que ja els veureu que són impressionants.